És a dir, això s'ha acabat. No m'ha acabat aquest ciclo cista, estem amb davallada i per tant s'ha de replantejar tot. El que passa que encara continuen inèrcies. Per exemple, Rases diu, tot això està molt bé, ho canviarem tot, però no patiu que el quart cinturó ho farem exactament igual com pensàvem. Home, doncs no, s'ha de replantejar. És a dir, està tot per fer. I per sort, diguem-ne, la societat, o amb autors, el germà Bel en aquest aspecte està bé, doncs perquè comença a arribar a la societat una necessitat de replanteig i entitats com el treball de la PTP haurien de ser elements absolutament necessaris. Però han viscut absolutament a la lluna tot això. Sí, sí, no, estic totalment d'acord amb el que deia el Manel. De fet, escenari de nova obra, nova infraestructura a Catalunya, realment pinten bastos en aquest sentit, perquè les úniques obres que s'estan fent són les d'L9 i el desdoblament de l'eix transversal, així com realment importants. Però és que clar, en l'escenari que ens ve, prou feina tindrem per pagar l'obra feta. Perquè només aquest any el pressupost del Departament de Territori i Sostenibilitat, el 40% del pressupost es destinarà a pagar l'obra feta. Són pagaments diferits, uns per pagaments derivats del model alemany, que és dir, bueno, faci vostè la construcció i quan acabi m'entregui l'obra ja per operar, aleshores li faig el pagament, o per pagaments en ombra. Per pagaments en ombra, el que paguem aquest cànon per, segons el tràfic que ha utilitzat doncs, l'eix transversal mateix. Sí, l'eix transversal. Per tant, amb prou feina podrem fer obra nova en el futur, per falta de pressupost, i sobretot perquè ja haurem de pagar obra feta. A més, bueno, el territori realment està en una etapa molt més crítica i hi haurà replantejaments al quart cinturó, segur, i hi ha replantejaments com per exemple la Ronda del Maresme, que també s'ha hagut de cancel·lar. Vull dir, realment estem en un moment en què efectivament aquest tipus de plataformes poden tenir un paper més important perquè tots serem molt més receptius. En un moment de crisi com l'actual tots serem més receptius a no fer bajanades. Per exemple, quan el ministre ha volgut fer un acord privat-públic, diu, jo aquesta obra, que la pagarem tants anys, aquest interès, i em costarà aquest cànon cada any. És com si hagués fet un leasing, quan has comprat una fotocopiadora, comprat una autopista, o un tros de tren d'AVE, i per tant diu, t'ho pagarem aquest cost. Ell s'ha pactat el cànon. Ara, quan a Catalunya, això és el ministre Blanco, però quan a Catalunya fem peatges a l'obra, a l'ombra no sabem el que pagarem. Perquè resulta que prometem a aquell concessionari que hi passaran dos cotxes i resulta que pactem amb un concessionari que el construeix i al mateix temps el finança. Si tu agafes una fotocopiadora en leasing, vas a una tenda de fotocopiadores i dius això costa 3.000 euros. Me'n vaig a un banc i aquests 3.000 euros me'ls apliqui en quotes mensuals i a l'última quota seré propietari de la fotocopiadora. Quan tu compres en peatge a l'ombra una autopista, resulta que no saps i la compres amb una empresa que construeix autopistes aliada amb un banc, no saps què pagues. No saps si t'ha fet descompte amb l'obra o no t'ha fet. És a dir, és un camp absolutament obscur. És a dir, que curiosament el ministre Blanco amb això ha donat lliçons de mòbils al conseller Nadal, perquè com a mínim l'opció de diferir els pagaments del ministre és amb un leasing i sabem que ens costarà. I el ministre pot dir, com que aquesta infraestructura la faran servir els usuaris del futur, que també paguin ells, perquè també és legítim que paguin ells. Aquí no sabrem exactament quin és aquest problema. Per tant, estem en un escenari que ha de ser molt replantejat. Jo em pregunto, quin projecte teníem nosaltres com a país? Ens portem, no sé, vosaltres m'ho podeu dir, quin projecte tenien els nostres governs catalans i quin tenen? Han pactat, Convergència ha pactat amb dreta, amb esquerra, a canvi de què? De tenir un país desmantellat. Ens espera alguna altra cosa que això? Pregunto. El projecte fins ara l'he ensenyat aquella primera diapositiva quan el punt de Catalunya el situàvem de rècord mundial d'autovies i d'una inversió en la mitjana dels 15 europeus, dels 15 països de l'Europa actuals en ferrocarrils. En aquesta era el projecte que era vàlid, era el projecte Joaquim Nadal. En aquests moments la crisi ho ha aturat tot. Per tant, el projecte està pendent de fer. Jo no tindria esperances ni confiança exclusiva en que la faci un govern, el que sigui, sinó crec que correspon també a la societat intervenir. Per tant, la universitat, entitats com la PTP i altres han de fer entrada
i han de ser escoltades, perquè el problema és que hi ha moltes entitats que fins ara han dit coses que no han sigut escoltades. Per tant, aquest escenari és nou i l'hem de fer no confiant únicament en que el govern farà el que s'ha de fer, sinó que li hem de plantejar alternatives diferents. Sí, bueno, la política d'infraestructures no és molt difícil. És a dir, un el que s'ha de fixar és on hi ha colls d'ampolla, on hi ha problemes d'eficiència, on hi ha una demanda que sobrepassa l'oferta existent de capacitat, i és aquí on s'ha d'intervenir. No? Això és una qüestió, és molt poc política, és molt poc de dretes o esquerres, realment, la política d'infraestructures. No hauria de ser. S'hauria de centrar molt en, bueno, en solucionar problemes reals. No? I, sobretot, fer anàlisis cost-benefici. És a dir, si jo crec que he de fer una certa intervenció, doncs quin serà el benefici esperat que obtindré, social, i quina és la inversió. I si la inversió és massa elevada respecte al benefici que em puc treure, doncs és una mala inversió. I això no és ni d'esquerres ni de dretes. Segurament l'aeroport de Lleida va ser un error en aquest sentit, perquè una anàlisi cost-benefici no l'hagués aguantat. El desdoblament de l'eix transversal, de per si l'obra, sense pensar en el model de finançament, doncs segurament sí que té molt sentit. Clar, l'altre tema és com el financem. Si el model de finançament genera un sobrecost tan gran que sobrepassa les expectatives de benefici que hem d'obtenir, aleshores és un mal negoci també. I això no és ni d'esquerres ni de dretes. I la política d'infraestructures és bastant pragmàtica en aquest sentit. No? I el problema és que ens hem oblidat que és així, que hauria de ser així. I hem aplicat altres criteris a això, no? de solidaritat, de cohesió, de... Bueno, ara més bé ens ho deia molt bé. Jo crec que hauríem de rellegir una mica el que ens deia. I bueno, jo volia fer una pregunta, perquè estem a l'UPEC, la Universitat Progressista, i ahir, per exemple, va vindre el professor Vicenç Navarro i comentava que pujant els impostos als rics, doncs que es podria pagar moltíssimes més coses de, per exemple, d'educació, de sanitat. Llavors, si es podria pagar també aquestes infraestructures apujant els impostos als rics. A veure què els hi sembla. No ho sé, ho desconec. En qualsevol cas, efectivament, nosaltres podem obtenir ingressos per diferents vies, els impostos, doncs, evidentment, és un. La qüestió és com fem l'assignació d'aquests recursos. I si socialment acceptem tirar directament una part significativa dels recursos per mantenir una sobrecapacitat en determinat territori, perquè creiem que aquest aeroport ha de funcionar, o perquè no volem acceptar el ridícul polític de que això hagi estat un fracàs, de tancar un aeroport que està obert. La qüestió és, jo puc gravar els rics, puc tenir molts diners, però si he de seguir fent infraestructures obviant el que deia de més bé, de que ha d'haver comerç, ha d'haver activitat econòmica per justificar aquest esforç fiscal que el faran els rics, però és un esforç fiscal i sobretot hi ha un cost d'oportunitat, que aquests recursos que van a l'aeroport de Lleida doncs podrien anar a una altra cosa, a sanitat, que estem retallant, a educació, que estem retallant. I nosaltres hem estat finançant aerolínies perquè volíem evitar el ridícul polític del fracàs d'haver fet un aeroport a Lleida. I l'aeroport de Lleida és poca cosa. La inversió va ser 100 milions d'euros. Tampoc és tant. Però sí que és un bon exemple de com fer una inversió que no tindrà retorn. No tindrà retorn social. Aleshores és igual si els diners venen dels rics o d'aquí venen. La qüestió és que els hem d'utilitzar amb un criteri d'eficiència perquè els recursos són limitats i, per tant, hi ha un cost d'oportunitat. Podem dedicar-nos a moltes altres coses. En primer lloc, els impostos els hauríem de dedicar a polítiques socials, en el sentit més ampli de la paraula, que també pot ser recerca, pot ser, diguem, educació amb tota la seva amplitud, superior, etc. I no hauríem de tenir l'obsessió de les infraestructures. No és que hàgim de pagar infraestructures amb els impostos dels rics, és que no hem de fer tantes infraestructures. L'obsessió de les infraestructures és una obsessió espanyola. Dic que ens hem cregut durant 10 anys de que feia falta 10 anys, que es va muntar, que això es va muntar. És a dir, això no ha sigut casualitat que els diaris parlin de que Espanya té un dèficit d'infraestructura. Això ha sigut una operació muntada. Es va fer un fòrum de les infraestructures i a partir d'aquí alguns partits determinats van jugar aquesta carta i, diguem-ne, suposo que algunes constructores hi van anar a la mar de bé, doncs, perquè els generava mercat.
però el tòpic aquest és espanyol. Irlanda va fer una altra cosa, va fer venir empreses americanes per desenvolupar-se, no va fer amb els fons europeus infraestructures, va fer aterrissar empreses. Després han tingut un problema econòmic pressupostari d'una altra ordre, però l'estratègia d'utilitzar els recursos europeus va ser tot una altra. Per tant, aquesta història d'obsessionar-se amb les infraestructures l'hem de posar, l'hem de refredar absolutament. En aquest sentit, crec que l'èmfasi i l'accent l'hem de posar molt més en la gestió de les infraestructures que tenim que no pas en l'estoc de capital, és a dir, en la inversió. No hem d'oblidar la inversió. Hem fet moltes en una economia madura. El que hem de batallar és per les qüestions de la gestió que poden millorar el funcionament d'aquestes infraestructures. Exemple clar, l'aeroport. El model aeroportuari espanyol. Que aquesta és la propera batalla que perdrem. Aquesta és la propera. Per què? Amb la privatització es simularà que hi ha una certa individualització del sistema aeroportuari espanyol, però al fons les decisions claus d'inversions, de tarifes, això, les empreses concessionàries, el que sabem fins ara, que realment sabem molt poc del procés de privatització, podran proposar tarifes i inversions. I després serà Aena a Madrid qui acceptarà o no les modificacions en les tarifes i en les inversions. Per tant, jo crec que ens hem de preocupar molt més de com gestionem les infraestructures. Això és un exemple d'aeroports, però també tenim l'exemple de les autopistes de peatge que dèiem. Bueno, contractes de concessió. Bueno, què està passant amb les renegociacions? Quins beneficis extraordinaris obtenen any rere any les autopistes quan les coses els hi van bé? I en canvi, quan les coses els hi van malament, ràpidament, amb el pressupost públic els subvencionem i els garantim equilibri. O sigui, això del risc i ventura és mentida, el negoci de les autopistes. El risc i ventura no existeix. Per qual que realment tu parles amb ells i diuen no, és que clar, nosaltres som empresaris, risc i ventura. No és mentida. Quan hi ha un problema, l'Estat el soluciona. Quan hi ha una demanda molt superior a la que havíem previst i tenen uns beneficis extraordinaris recurrents, no hi ha cap renegociació. Per tant, és molt asimètrica la situació. Dèiem abans si estan amortitzades o no. Normalment, un dels capítols de la meva tesi era sobre l'autopista Barcelona-Junquera i et puc assegurar que des de finals dels 80, principis dels 90, està amortitzat. Per tant, des d'aquell moment, el que hauríem de fer és pagar pel manteniment. És a dir, si la nostra política és dir no, paguem per l'ús, jo també soc partidari del pagament per l'ús, doncs paguem, però segons el cost i un petit marge, parc i opera aquesta infraestructura. Per tant, els peatges serien molt més baixos. Diguem que és un delicte per part d'alguna administració no controlar els beneficis excessius d'una concessionària. Bueno, això és fruit d'un contracte de concessió. Jo penso que no, perquè la llei diu clarament equilibri econòmic de la concessió. I per tant, aquest equilibri s'ha de demostrar en cada moment i això hauria de ser, diguem-ne, intervenible. Sí, en tema jurídic no entraré, realment no... Ningú admetria que el senyor que recull les escombraries o que repara els llums dels carrers s'hi fessin d'or. No, té un negoci assegurat, però no s'hi van d'or. Potser hi viuen bé, però no d'or. En canvi, les autopistes és exactament el mateix. Llavors, quan cada any es revisen les tarifes, diu, bueno, el cost de la vida, el cost de la construcció, patim patant, que augmenta la tarifa. Doncs no, s'han de fer els números a zero. Passa que això mai ho ha volgut fer ningú. Bueno, ara tenim, ja hi ha un... El peatge està regulat amb una fórmula que és el price cap, en el que es té en compte quina era la predicció de trànsit i quin és el trànsit real per intentar corregir aquestes coses. La fórmula hauria de coincidir amb la teva tesi. I per tant l'administració hauria de prendre decisions en respecte a això. I no fer-ho és deixadesa de les obligacions que té l'administració. El que passa és que els governs han renegociat. Escolta, jo li allargo, ja sé que vostè ha amortitzat, però a canvi de que vostè em faci tal obra en un altre lloc, el que faig és aquesta obra, que vostè és la que li interessa perquè té molt de trànsit, doncs li allargo el contracte de concessió. Sí, però amb transparència. Com veiem, és el problema d'aquest negoci, sí, és molt poc transparent. I l'altra cosa és que les infraestructures tenen impacte ambiental. Allò sembla que siguin quatre ecologistes que diuen que aquella infraestructura no es pot fer i se'ls acusa de dir que estan contra el progrés i per tant que s'ha de fer. I amb això també hem passat uns llargs anys de matxacar completament el debat públic i la solvència dels estudis ambientals. I amb això hem sigut molt poc europeus.